Soc ara, en avingudes de novembre, on tot es fa quiet i sembla caure com desistint. La melangia llaura camps de record, però ja res no es sembra. Ara tot és campana que s'atarda, tocant amors i posa gravetat, boscos endins, on la madura tarda ja minva, plena d'hort i soledat. Ulls tristos, melancòlics de la posta, no us apagueu la llagorosa flama. Un altre món al nostre món acosta, del somni fa més íntim la trama. Vida, on ets? La nit tot ho reclama i un plor de vent és l'única resposta.